considero com a que ha estat molt mal nefasta, podríem dir, a nivell econòmic i a nivell de destrucció de serveis. A nivell econòmic tot el món sabem que s'han pujat molts impostos, que la gent quan més necessitat estava passant econòmicament, perquè sous més baixos són, més poder, més xicotet és el nivell adquisitiu de les famílies, els impostos han anat pujant d'una forma progressiva i a nivell de serveis, que toca dir al principi, s'han destruït serveis que teníem, que havien creat faena per a la gent que estava treballant ahir i es van destruir. Aleshores, pues, em pareix que ha sigut una política nefasta per a tots els veïns perquè els han reduït dràsticament el seu poder adquisitiu i els seus serveis, que és com més es necessitaven. A veure, més que opinar, vaig a dir el que pense. A veure, em consta que últimament ja està apareguent en televisió, en les televisions comarcals, això em fa pensar que hauran comprat algun espai publicitari per a fer campanya electoral, i jo em pregunto que un mitjà com aquest, que és del poble i gratuït, el per què no l'han utilitzat, pues, realment no sé explicar-ho. Tindríem que emplaçar a que ell contestara aquesta pregunta. Pues, primer que res, ens agradaria, i és el que volem fer, en la web de l'Ajuntament que hi hagi un apartat per a que la gent pugui fer suggerències i queixes. Després crear una bústia física per a que la gent que no sàpiga utilitzar internet pugui depositar les seves queixes i suggerències. A part d'això, i comptant amb la transparència, no sé si sabeu que en l'Ajuntament hi ha dos espais que són públics on la gent pot anar a consultar tot el que es penja i actualment estan tancats en clau. Aleshores, la gent, la majoria, jo crec que no sap ni que té que demanar una clau per a mirar això, i aquesta informació és pública. A més, ens agradaria que la part de pressupostos on les associacions o el veí pugui participar, que poguera opinar per a saber on interessa al poble que aquests pressupostos vagin destinats. És la nostra proposta en quant a participació. Primer que res dir que l'Ajuntament té poques competències a l'hora de fomentar l'ocupació, perquè això és més a nivell d'Estat i a nivell de Generalitat. Però l'Ajuntament, des de les seves possibilitats, el que anem a fer és, primer que res, reduir un 50% en l'impost d'ocupació, que és les taules i cadires que tenen els nostres hostalers i bars. Això significarà que si ells paguen menys, podran contratar, per exemple, a més cambrers o a més cuiners i crearem llocs de treball. Després, intentarem que tots els comerços tinguin un accés fàcil perquè la gent pugui comprar, perquè avui per avui venen les voreres, són molt estretes, i com està el problema d'aparcar, a la gent li és molt complicat moltes vegades anar en carros de xiquets, en carros de compra i entrar a comprar. Després, reduirem un 50% l'impost de construcció en el polígon i en els comerços del poble, perquè si tu les empreses que venen de fora us ofereixes un impost per a construir del 50% del que és actualment, tindrem més possibilitats que les empreses vinguin a crear llocs de treball a Benigani i que l'empresari de Benigani, si vol muntar algun xicot de negoci, pugui muntar-lo, i així anirem baixant a poc a poc el nivell de desocupació. Després el que farem també serà reduir un 60% de l'impost de plusvalua, que és quan tu compres un local o una nave en el polígon, tu tens que pagar un impost molt elevat que existeix actualment en l'Ajuntament de Benigani. Aleshores això el para. Baixant-lo un 60% aconseguirem que molta gent s'interessi per a comprar naus i comerços de Benigani. A veure, el grup socialista sempre hem pensat que l'alcalde té que estar alliberat, perquè té que estar 24 hores pendent del seu poble, i aquesta feina suposa una càrrega física, familiar i de temps importantíssima. Aleshores sempre hem pensat que s'ha d'alliberar un alcalde. El que tenim clar també és que els càrrecs de confiança sí que no se n'han tingut mai, i és el que tenim molt clar. Mai hi haurà un sou per un càrrec de confiança. A veure, aquesta pregunta jo crec que fa referència a la mala renúncia de la regidoria fa 4 anys. Tinc que explicar que fa 4 anys ja ho vaig fer, i este any, si tornem a perdre les eleccions, que crec que no serà així, també ho faria. Per què? Doncs perquè la llei no em permet ser regidora i treballar com a treballadora social. A veure, torno a repetir, la llei no m'ho permet. Aleshores, jo vos dic, si jo renuncie a ser assistent social, més bé treballadora social, que és el nom que cal dir, en la postura de regidora, a mi el que em permetria treballar seria escàs, perquè com està la passat en les majories, és perquè sí, perquè vull i perquè és aixina. Aleshores, jo quina funció haurà tingut ahir, que és el que els ha passat als meus companys d'oposició, per molt bona oposició que han fet, mai, mai, mai es han deixat fer res, perquè no tenen veu ni vot. Veu sí, però vot no. Aleshores, jo vaig decidir renunciar a la regidoria perquè
en el meu cas, jo treballo molt més pel meu poble i per la gent d'este poble, per a tots, seguint treballadora social, ajudant-nos, informant-nos, orientant-nos i assessorant-nos. I ho tornaria a fer perquè crec que és la postura que he d'assumir, ajudar el poble, que és el que a mi m'importa. Sí, per supost que sí, perquè ja ho he dit, considerem que en els anys on les persones i les famílies estan més mal econòmicament, sorgeixen problemes en les famílies que necessiten d'aquest servei. Llavors, el servei que es diu SEAFI és el servei d'especialitat d'atenció a la família i a la infància. Ahir treballava una psicòloga i una treballadora social que treballaven en les famílies colze a colze per a aquests problemes poder anar superant-los cada dia. Entonces és molt, creiem que és molt, molt important en aquest moment tindre aquest servei. El de logopèdia, evidentment que també, perquè sabem que molta gent major sofreix ictus, hi ha xiquets, xicotets que no tenen bé la parla i tenen que desplaçar-se a Xàtiva, a València, quan així teníem el servei i es va acabar. Després tenim un programa que es deia Programa per a la Integració de Persones amb un tipus de discapacitat. Val? És molt important que les persones que tenen algun tipus de discapacitat tinguin un horari, un saber què fer cada dia, un saber que a les 9 tens que estar ahir, que a les 10 vas a fer això, que a les 11 tens que fer allò. I això és superimportant per aquest tipus de persones que de l'altra manera van per ahir, pel poble, sense saber què fer ni on estar. Aleshores, si volem recuperar tots els serveis i si de cas crear-ne, si tinguem la possibilitat, crear-ne, perquè el que busquem és el benestar de tots els veïns del poble. Pues utilitzarem tots els criteris que n'hi ha que utilitzar. A veure, quan un edifici públic té barreres arquitectòniques, el primer que has de pensar és en eliminar-les. Primerament vull dir que, per exemple, l'Ajuntament no és accessible. Ni és la part antiga ni és la part nova. La part nova té un escaló que la gent que ve en carro de rodes no pot entrar. Em consta que no pot entrar perquè jo tinc que eixir a parlar amb gent que va en caire de rodes. Aleshores, prendrem totes les mesures per a tot això, eliminar-ho i que la gent tinga accessibilitat a tots els llocs públics que existeixen en Benigànim. Incluïdes esglésies sin alguna per adaptar i algun lloc d'interès turístic, tot. Tot el que puguem adaptar, adaptarem. A veure, ens trobem en res, perquè això va ser un projecte que, com molt bé es diu, va començar el PSOE. Quan va entrar el PP va fer una sèrie de denúncies, s'ha perdut en tres tribunals, el Tribunal de Primera Instància, l'Audiència Provincial i el Tribunal Suprem, i en tots ells es han condemnat a pagar-li a l'empresa que anava a fer la residència els interessos, a més, i les costes processals. Això suposa que tenim un deute d'uns 800.000 euros que hem de pagar. Com s'ha de pagar? Pues quan es va començar ja l'execució de la sentència, va arribar un moment que al nostre ajuntament li se va dir que ho pagava o n'hi havia presó. Aleshores vam fer un programa pressupostari en el qual van adelantar 100.000 euros i després cada mes estem pagant 30.000 euros, o sigui, 1.000 euros diaris. Això significa que s'hem quedat sense residència, sense els llocs de treball que havien creat en aquesta residència i sense el benestar que havien tingut els nostres majors no tinguent-se d'anar a altres poblacions com ara està passant i s'havien pogut quedar en el seu benvolgut Benigànim. Nosaltres, des de la nostra candidatura, lluitarem perquè la residència siga possible en el poble de Benigànim. A veure, nosaltres el que volem fer és realment unificar el col·legi, perquè vaig explicar un poc la història que ha passat així. En desembre de l'any 2008, el senyor Font de Mora ja va vindre presentant un projecte bàsic, que és el primer que es fa, i això queda pendent de fer un projecte d'execució que encara no està fet encara, quan s'havia de fer des de l'any 2008 ara anava molts anys. I la promesa era que en 2010-11 el col·legi tenia que estar tot unificat. Aleshores veiem que així va haver una promesa que no s'ha complit. Nosaltres lluitarem perquè això sigui possible en quant antes, perquè sabem la necessitat de moltes famílies que han de deixar a xiquets en una unitat o en una altra, i això suposa un problemó, perquè o un no arriba a hora o l'altre l'has de deixar molt matí, i això és una prioritat del Partit Socialista per a aquesta candidatura. Doncs primerament creant una unitat única escolar, perquè així tindrem un comedor on tots els xiquets per dins de l'escola podran accedir sense tenir que anar o a peu o en autobusos, en autobusos no van en furgonetes, i d'una forma molt fàcil i molt accessible. Després, a l'hora del menjar del menjador escolar, però això ja serà depenent de si es pot fer allí o si s'encomana a un càtering com estarà s'havia fet, que és un bon menjar. Evidentment que sí, és molt important que un xiquet pugui anar a l'escola des de 0 anys i nosaltres en el nostre programa portem aquest projecte apostant sempre per l'educació pública. A més, portem també el crear una escola matinera i vespertina per a conciliar la vida familiar i laboral, que en aquests moments la tinguem un poc malament i són els abuelos que s'encarreguen d'aquestes tasques que realment ja no es toquen a ells.
Pues aplicarem programes d'educació i orientació laboral i formatives per a jovens que tinguin visió de futur, per a que després, quan acaben aquesta etapa de formació, puguen orientar-se laboralment. Crearem un voluntariat en medi ambient, en protecció civil i en xarxes solidàries. Crearem un Consell de la Joventut per a coordinar i representar a les agrupacions juvenils locals. I promourem i organitzarem festivals musicals i d'altres disciplines on els joves es senten representats. El primer que volem fer és estudiar el tema de les subvencions a associacions, perquè el que volem és que siguin equitatives, que tot el món tingui una subvenció adequada a les seves necessitats. I segon, voldríem rebaixar l'impost de contribució a aquelles associacions que paguen molt per als seus edificis. Cal nombrar les bandes de música i, per exemple, el club de tennis també. A veure, creguem que en tinguem moltes, perquè per a nosaltres el més important serà crear una programació anual de qualitat destinada a tots els sectors de població. Sobretot utilitzant l'auditori perquè és un espai que reconeguem que està molt bé, aleshores pues, utilitzar-lo contínuament, amb una bona programació. Després crearem un Consell Local Cultural que facilite la participació de totes les associacions culturals. I després posarem gratuïtat de l'auditori i l'espai jove per a realitzar activitats de les associacions i col·lectius que no tinguin ànim de lucre. Així fomentarem que totes les associacions puguin estar ahí representades també. El projecte serà, primer que res, estudiar, veure com està la piscina. I segon, el nostre objectiu és obrir-la, sí o sí, perquè hi ha molta demanda per part de la gent de piscina coberta, perquè actualment estan anant a altres poblacions, com poden ser Genovés, Aielo, l'Olleria. Això suposa una despesa econòmica, una perillositat en la carretera, quan el servei està en el poble. A més, crearem llocs de treball, perquè allí fa falta gent per a treballar. Pues reactivar el Consell Esportiu Local és tan simple com fer-lo funcionar com funcionava fa 8 anys, i és tenir el tècnic d'esports al seu capdavant i aconseguir que el Consell Esportiu Local representi a totes les associacions esportives que formen el nostre poble. El Consell Esportiu Local és molt important perquè té una funció administradora, reguladora i integradora, entonces n'hi ha que recuperar-lo sí o sí. Primer que res, dir que per a nosaltres totes les escoles esportives són iguals, és a dir, el tracte serà igualitari en quant a subvencions, intentarem que siguin totes equitatives. Això vol dir que és futbol, rítmica, bàsquet, karate, escacs, el que siga. Estem molt contents de que Benigànim estigui en tercera divisió, però també volem promocionar l'equip B de futbol, perquè sabem que hi ha molts joves de la nostra població que s'han format així en Benigànim i que avui per avui estan en altres pobles jugant. Aleshores volem que tornin al seu Benigànim, al seu poble, per a poder seguir jugant a futbol. Primerament vull dir que jo crec que serem els més votats i anem a governar soles. Segons, si es donarà el cas de fer un pacte en compromís, he de dir que tot és possible, que si arriba el moment s'estudiarà i el que es convinga farem. Convinga en referir a tot el poble, per a fer un compromís entre tots per a que el poble vagi endavant. Bueno, ara finalment vull demanar la vostra confiança. Vull que confieu en la nostra candidatura. Sabeu que som gent que escoltem, que sabem quins són els vostres problemes, que considerem que cada problema d'una persona és un problema de l'Ajuntament. Sabem que si confieu en nosaltres, el millor encara està per vindre. I gràcies a tots i per tot.